A mi, personalment, la Covid-19 m'ha afectat molt a nivell personal, perquè jo soc la cuidadora principal de la meva mare i durant, sobretot, l'època del confinament, la meva mare no sortia de casa, jo venia a treballar cada dia a l'hospital i probablement, si la meva mare hagués agafat la Covid, jo hagués estat el vector de transmissió i això et genera un estrès que probablement en unes altres circumstàncies o si treballés una altra cosa potser no m'hagués generat.